El cantautor Cesc Freixas ha estat a Viladecans per presentar el seu primer llibre. A paraules per a Gaeta fa un repàs a la seva experiència com a treballador cultural a través de 150 textos. He intentat que, que el llibre tingués com tres temàtiques, tres eixos, que, que bàsicament són un de més personal, de, de gestió emocional, de gestió sentimental. Un altre eix és més polític, crítica social, de, de reivindicació de, de, de moltes coses no, que, que estan relacionades amb la situació que estem visquent. I un altre vessant, un altre eix d'aquest llibre és un, un de més geogràfic, no, d'intentar dibuixar el nostre país eh, a través de textos eh, i a través també de, de la meva feina com a cantautor. En Cesc Freixas és un dels autors convidats per la llibreria Els Nou Rals dins del seu programa per dinamitzar la cultura. Volem dinamitzar l'espai de baix de la llibreria amb tot d'activitats durant tot el mes de desembre eh, bueno, i, i agafar la dinàmica per anar-la anar fent durant tot l'any. Farem una presentació d'un altre llibre de, de versos i de, i de poetes del Prat farem una presentació de la eh, Noemi Trujillo i eh, farem una presentació d'un llibre il·lustrat d'una vila de Canenca, també, i que la farem el dia 27 al al vespre. A més de presentar el llibre, en Cesc Freixas va aprofitar per oferir un tastet del que serà el seu nou disc. La pedra, allà on el poder ens diga, que ens abans que